sa xerinola i sarau. Conta el rei Carnestoltes i la vella Quaresma, de Núria Figueres. Il·lustracions d'Andrés Canyal. Edicions La Galera Popular. Vet aquí que en un poble, ni gran ni petit, ni lleig ni bonic, hi havia dos veïns que es feien la vida impossible. Si un netejava, l'altre embrutava. Quan un dormia, l'altre cantava. I és que aquells dos veïns eren les persones més diferents que hi hagi hagut mai sobre la terra. L'un es deia Carnestoltes i era gras, barroer i poca vergonya. A tota hora endrapava com un llop i el que més li agradava d'aquest món era burlar-se de tot i de tothom. L'altre, la vella Quaresma, era llarga i seca com el pal d'una escombra, antipàtica, reganyosa i vestida negra com un corb. Només menjava engrunes de pa i mai no sortia de casa. Un bon dia, en Carnestoltes va decidir fer una mala passada a aquella vella xeruga. Va agafar 4 retalls de roba i es va disfressar de rei. Amb un tros de cartró es va fer una màscara i ben guarnit se'n va anar a visitar la vella Quaresma. No es va pas deixar la seva corona, perquè tothom havia de saber que ell era el rei i era qui manava. Vella del nas ganxut, sóc el rei de la disbauxa. Ha arribat l'hora dels goluts, de la gresca, el ball i la rauxa. Que el món quedi capgirat, que la rata atrapi el gat, que ningú faci bondat. Aquestes són les paraules que anava dient pel camí. La vella Quaresma, en sentir-lo, va bramar: «Qui és aquest cràpula que gosa trencar el silenci de la meva casa?» I ell va respondre: «Soc en Carnestoltes, el rei dels poca-soltes». I dit això, va fer mitja volta i se'n va anar tot cantant. Que corri vi pel broc gros, i botifarra, ous i cansalada, que la gresca és començada, i 1000 coques de llardons, fins que rebentin els panxons, i a la vella malcarada, ni mitja mossegada, ni tots els rosegons. Aquella nit, al poble hi va haver festa grossa, taules plenes de botifarra i porrons de vi, plats a vessar de carn rostida i coques cruixents. Tothom s'havia disfressat i menjava i bevia tot el que volia, sense saber qui tenia al costat. Es havia posat una màscara i així podia fer tots els disbarats que volia. El criat festejava la mestressa, la pagesa es burlava del senyor i ballaven plegats el pobre i el patró. La vella Quaresma des de casa remugava: «Rieu i mengeu com animals, colla de babaus, que el temps de les vaques magres no pot trigar, i aleshores ja veurem qui riurà». La festa va durar dies i dies. En Carnestoltes havia endrapat tant que la panxa li tocava terra. De cop es va recordar de la vella Quaresma i va decidir anar-li a fer la guitza. «Bellota, surt del teu cau i apunta't al sarau!», cridava saltant i ballant. Però ja se sap que no és bo saltar amb la panxa plena, i menys quan la panxa és grossa com una bota de vi. I aleshores va passar que la panxa d'en Carnestoltes es va remoure tota i va fer un pet com una gla. Patarrabum! En sentir aquell tro, tothom va córrer fins a casa de la vella Quaresma, però només van veure un nuvolot de fum i grapats de cendra per terra.
D'en Carnestoltes no n'havia quedat ni l'espinada. En Carnestoltes ha patat com un porc inflat, cridava la vella per la finestra. En Carnestoltes ha patat! I què us ha deixat? Jo us ho diré, el rebost buit i l'esperit tèrbol. Soc l'única que encara té menjar. Ara és el torn de la vella Quaresma. Alguns homes i dones es van adonar que era veritat, que no els quedava res per matar la gana i el temps de la collita encara era lluny, i van escoltar-se la vella. Si voleu que us doni part del meu menjar, haureu d'actuar com jo digui. S'ha acabat la festa! Tothom cap a casa! Fora les màscares! Prou de jocs i de farses! A partir d'ara us prohibeixo que rigueu! Només vull que treballeu! Per sempre més, gemegaven els vilatans. Durant tantes setmanes com cames tinc. Els vilatans van pensar que 2 setmanes era poc temps i al capdavall van acceptar el tracte. Aleshores la vella Quaresma va obrir la porta i va ensenyar una cama, i després una altra, i darrere una altra, i encara una altra, i 3 més. Aquella vella tenia 7 cames. Com ballava la vella! Ara sí que tenia ganes de ballar. I anava cantant: per 4 dies de gras, 7 setmanes de dejuni. Us heu acabat tot el menjar i només jo us en puc donar. I així va ser com els habitants d'aquell poble van passar 40 dies sense piular, ni riure ni ballar, només treballar, treballar i treballar. Cada dimecres la vella els donava un tros d'arengada i mig crostó de pa. Que llargues que es varen fer aquelles 7 setmanes! I tant de silenci hi havia que fins i tot hauríeu sentit les dents de la vella Quaresma rosegant: crec-crec, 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 crec-crec. I és així com aquells vilatans van passar 7 setmanes rosegant un tros de pa sec i menjant una arengada que els regalava la vella cada setmana. Aquelles setmanes es van fer molt llargues, costaven molt de passar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A la setmana que en feia 7 va arribar al poble una noieta vestida amb 1000 colors. Duia un cistell ple de fruites i brillava com un raig de sol. Es deia Primavera i al seu pas creixien les flors. Quan la vella Quaresma la va veure passar, es va enlluernar tant que, com un tros de gel, es va fondre allà mateix. I així s'acaba la història de 2 veïns bajocs, un per massa i l'altre per poc, que van deixar un poble sense esma, el rei Carnestoltes i la vella Quaresma.